Sols em falta fer un pont. Tant 2 ponts fets. Però si em faig un altre... I de més fer, ai, Sant Andrés, ai, Sant Miquel. En primer lloc, tinc que contar Mare Coc. I això és imprescindible. En aquell temps, els xiquets agarraven el berenar i se n'anaven al carrer a jugar. I ara vaig a contar-vos com la van agarrar. Això fa, en els anys 40, anaven a pescar en la Pobla els homes al riu. Això era una vegada un pare i una mare que tenien un xiquet que era molt xicotet. Els mobles eren més aviat pocs, bàsics i funcionals, amb llis de fusta i un armari senzill per emmagatzemar la roba i els objectes personals. Que vinga a dir-te que vulguem una rentadora de roba nova, que la tinguem trencar. Ah, doncs això està fet. Tu vés-te'n, que en casa la tindràs. I així va ser quan la Mona Mora i la Gorila Mariana van solucionar el problema dels plàtans i van seguir sent grans amigues. Alba, tens un volcà. Tu vols que t'ensenyi a apagar-lo? I com li va dir que tenia que apagar-lo? Agarrant aire pel... I tirar-lo per la boqueta. A veure com era. Ai, quan va anar l'home de missa. Senyora, i el pou? Pues mire, la xiqueta volia fetge i mira,